Hola, bon dia, soc José Garrido i avui us parlarem de l'estratègia de rendes o Income de Caixa d'Enginyers de Gestió, és a dir, el Caixa d'Enginyers Renda. En primer lloc, voldríem comentar-vos per què és interessant aquesta proposta en aquests moments. El primer factor és l'envelliment poblacional. Aquest envelliment obliga els inversors a la cerca de rendes, sobretot en un context en els quals els sistemes públics de previsió social estan en un cert dèficit i obliguen a l'inversor a la cerca de noves fonts de generació de rendes. En segon punt, l'entorn de tipus baixos estructural obliga també els inversors a la cerca de nous actius que complementin la seva generació de rendes de cara al futur, més enllà dels productes financers clàssics més conservadors que històricament han estat presents a les carteres dels inversors. Quina és la nostra proposta des de Caixa d'Enginyers Gestió, el Caixa d'Enginyers Renda? El Caixa d'Enginyers Renda és un fons que està basat en 3 pilars. El primer pilar és una cartera que denominem de dividends sostenibles, una cartera de renda variable que representa el 50% del patrimoni del fons i en la qual busquem companyies que tinguin una capacitat de pagament de dividend recurrent en el temps i que no comprometin els recursos i els projectes futurs de la companyia. En aquest sentit, sota la filosofia de Caixa d'Enginyers Gestió, el que seguim buscant són companyies o models de negoci de qualitat i balanços forts. Segon pilar és la cartera de renda variable immobiliària cotitzada, que aproximadament representa un 20% del patrimoni. Aquí invertim en el sector immobiliari a través de vehicles que estan cotitzats en borsa, com poden ser les SOCIMIs en el cas espanyol o els REITs en el cas anglosaxó. Són vehicles que ens permeten participar directament del segment d'oficines, comercial, logístic o d'altres. I en els darrers mesos el que hem estat fent en aquesta cartera és reduir lleugerament l'exposició, no perquè veiem una falta d'atractiu en l'actiu, sinó perquè l'entorn de normalització de tipus ens obliga encara a ser més selectius en aquest tipus de companyies. En aquest sentit, seguim veient marge de millora en termes de rendes per les companyies, sobretot en aquelles que tenen clàusules vinculades a l'evolució de la inflació. Finalment, el 30% restant del patrimoni està invertit en una cartera que denominem de renda fixa sostenible, majoritàriament en renda fixa corporativa, de curta duració i en companyies amb balanços forts i que tenen capacitat àmpliament contrastada de devolució de cupons i principals al llarg del temps. Aquests serien els 3 pilars del nostre fons i aquest seria el Caixa d'Enginyers Renda. Moltes gràcies i fins en una pròxima ocasió.